Fa molts anys vaig tenir la sort de fer una xerrada de motivació en un petit equip comercial. No estava prou preparat, tenia dubtes, tenia molts dubtes. Vaig parlar amb 2 companys que tenien més experiència i em van explicar un conte molt interessant que avui m'agradaria compartir amb vosaltres. Gràcies, Quico i Rafa. Això era un savi que havia dedicat tota la seva vida a la meditació, a l'ajuda de persones, que estava arribant a la fase final de la seva vida i es va adonar que tot i el seu gran coneixement, tot i la gran quantitat de respostes que havia donat a la gent, la quantitat de dubtes que havia resolt, li quedava amb ell un dubte molt gran, molt important, i era com és realment el cel i l'infern. No li preocupava amb ell com eren per com estaria, perquè ell sabia que estaria bé tot arreu. Però tenia la gran curiositat i era un dubte que li havia quedat al llarg de la vida. Tenia els conceptes de cel i infern, però no en tenia el per què. Així que Déu Totpoderós li va concedir el desig d'entendre, de veure com eren el cel i l'infern. Quan va entrar a l'infern, va veure'l i d'entrada, des de lluny, li va semblar normal, un espai normal, gent al voltant d'una taula, normal. A mesura que s'hi van acostant, va veure que la taula estava plena del menjar més exquisit que mai s'hagi pogut veure. Però a mesura que s'acostava, veia la gent amb les cares demacrades, menjar per terra, crits angoniosos, i no ho entenia. Llavors es va fixar que les persones, en comptes de braços, tenien unes pales, com rems, molt llargs. I per tant, amb aquesta pala, aquest rem tan llarg, agafaven el menjar i no aconseguien ficar-se'l a la boca. Amb l'esverament i la gana que tiraven el menjar cap als altres, de tant en tant alguna pala anava al cap d'algú, algú cridava, no aconseguien menjar, algú es tornava el cop de pala, gent plorant, gent desolada, i així per tota l'eternitat. El savi va dir, prou, deixa'm marxar d'aquí perquè això és horrible. Anem a veure el cel. I aquí és quan van anar cap a veure el cel i no en tenia res. Era tot igual. Ho va veure, la mateixa taula, envoltada de gent, el mateix menjar exquisit, el mateix beure. I la gent, ràpidament va anar a mirar la gent, els braços de la gent com eren, i eren les mateixes. Pales llargues com rems. Però mirava la gent i la veia feliç, xerrant, parlant, rient. Alguns encara semblava que arrossegaven alguna cosa. El menjar estava començat i tots estaven molt bé. Va preguntar a Déu, escolta'm, no ho entenc, quina és la diferència, com s'ho han fet això? La situació és la mateixa, un lloc estan en una tensió terrible i una tristesa, i en els altres semblen tan feliços. I Déu li va contestar, molt senzill. En una habitació han après uns a donar-se menjar als altres. Coses condensades en aquesta història, no? M'agrada. La més evident i la conclusió fàcil i directa és el treball en equip, no? El compartir habilitats, el donar, rebre. Són moltes les coses a la vida que no podem aconseguir sols. Que sí o sí necessitem altra gent. Que sí o sí necessitem ajudar i que ens ajudis. Necessitem demanar ajuda i necessitem transmetre ajuda. Si ajudes els altres t'ajudaran a tu. Pensa en equip. Busca la victòria dels altres. De fet, és molt senzill parlar de treballar en equip quan els altres t'han d'ajudar a tu i tu has de presentar un resultat, no? És un equip que t'ajuda. El que ja no és tan fàcil és fer que aquella persona guanyi, que aquella persona aconsegueixi l'objectiu. Pensem en els castells
tots ajuden a la peça de sobre que es mantingui perquè la peça de sobre es mantingui perquè al final a dalt arribi l'enxaneta. Per tant, és un treball en què aconsegueixes tu l'objectiu si has aconseguit que l'altre guanyi. Si aprofundim una miqueta més, se'ns planteja el dubte de com es van formar el cel i l'infern, en quin moment es van formar el cel i l'infern, perquè tenim les mateixes condicions, una taula, unes persones al voltant, un menjar i unes mans en forma de pala molt llarga, per tant, si fem la foto moment zero, no existeix ni cel ni infern. Qui és que comença la creació o la destrucció? Qui és que comença a formar el cel o a desformar l'infern? Es pot canviar? Quan ja tenim el cel i l'infern muntat, es pot canviar? Les persones serien capaces de, o alguna persona seria capaç de destruir el cel o de crear-lo a partir de l'infern? Es pot sortir del bucle? Els de la taula del cel estan parlant de coses interessants. Els de la taula de l'infern no estan parlant, s'estan queixant, estan protestant, estan dient que jo tinc dret a menjar, la culpa és de l'altre i no tinc feina perquè no sé què, i tinc dret a tenir això, i tinc dret a tenir allò, i m'han tret els meus drets, no? El tinc, jo tinc, i què faig? Jo què faig? Quins són els deures? Què faig jo per als altres? Quina energia desprenc? I amb l'energia que desprenc, quina energia transmeto? I de quin entorn energètic em rodejo? A vegades tenim un entorn que pot ser dolent, però hem de ser capaços de sortir d'aquest bucle negatiu, d'aquest bucle autocàstig, de flagel·lació. A vegades molt sovint no és fàcil i per canviar l'entorn necessitem aquest canvi d'energia, aquest canvi de focalització, sortir d'aquest dinamisme en el que estem. Perquè a qualsevol espai pot ser cel o pot ser infern. I hem de ser resilients, hem de canviar qualsevol situació. Si no hi estem bé, no podem quedar-nos allà parats. Hem de fer coses per buscar la manera de canviar-ho, buscar la manera de sortir. Espero que t'hagi agradat la reflexió. Al final, tu tries si vols cel o vols infern. Tu tries si el teu entorn es converteix en cel o infern. Si t'ha agradat, pols amunt. Si no vols perdre't el proper vídeo, subscriu-te i campaneta. I, esclar, no dubtis en compartir-ho amb qui ho creguis oportú, que em farà molta il·lusió. Gràcies, cuida't.